Continuem navegant en directe amb el submarí, obrim la pàgina de la mostra 7 de teatre, en parlàvem a l'ascensor fa una estona i és que arrenca ja aquest llarg cap de setmana, dic llarg perquè comença demà aquesta mostra 7 de teatre. Són 4 dies de teatre, de bon teatre de les principals companyies de la ciutat i que pujaran al teatre principal. Arrenquem des d'aquí el submarí, farem aquesta ruta, avui parlarem amb 2 companyies, demà 2 més i el divendres 2 més, per tal doncs, això de fer-vos dentetes i convidar-vos a gaudir d'aquesta mostra 7 de teatre. Avui arrenquem amb qui estrena i inicia aquest recorregut, és la companyia 8 i ens presenta demà dijous a les 8 del vespre al teatre principal El Súper. En volem parlar amb el director de la companyia i dramaturg de l'obra, José Antonio Aguado. Bon dia. Hola, bon dia. Anem al Súper, explica'ns una mica d'entrada on ens portarà aquesta proposta. Pues a un humor de proximitat a bon preu, 3 euros. Molt bé. Per tant, dit ras i curt, dit així, deixa'm, ara entrarem en el súper, entrarem a fer aquesta compra, però què significa també per vosaltres participar d'aquesta mostra 7 de teatre? Com la llegiu i com la veieu? És una oportunitat que ens brinda l'Ajuntament de poder gaudir d'unes instal·lacions fantàstiques i d'una convivència de 4 dies amb totes les companyies, que d'altra manera seria molt difícil perquè en aquest món cada un va a la seva i ens trobem. Clar. I ens trobem molt poc i és una manera de fer convivència a totes les companyies, tots els actors, i llavors ens anem a veure uns als altres i gaudim de la feina que fan les companyies de Terrassa que volten per Catalunya. Que bé, que bé. I això sempre és maco veure els companys. I tant que sí. A més, jugueu a casa, com dèiem, a l'escenari principal. Demà estreneu, diguem, la mostra 7 de teatre. Anem una mica ara, sí, a aquesta sinopsi, el súper. Un súper, entenc que aquest establiment on, no sé, suposo que hi passen coses. No facis gaire spoiler, però cap on ens porteu? Bueno, si has vist Vinagre de TV3 amb la sí? classe Bruno Oro, doncs amb aquesta línia. Val, per tant... De teatre d'humor. Val, teatre d'humor, humor àcid? Bueno, a vegades és absurd, coses que fas en el súper. No t'ha passat alguna vegada que has anat a comprar i t'ha passat alguna cosa absurda? Sí. Pues, amb alguna compra, amb alguna situació, amb algun client, amb una caixera... És això. Gent curiosa que veus al súper. Vas al súper perdona, i mires una mica cap aquí, cap allà i trobes gent molt curiosa. És veritat, no hi havia pensat mai, però al supermercat, així com, per exemple, altres indrets, no? El tren, l'estació de tren, per exemple, o la plaça Vella, és un lloc on si mires i observes, trobes coses. És veritat que al supermercat s'hi poden trobar moltes coses. Per tant, arrenca en tant que dramaturg de l'obra de la teva pròpia perspectiva, visió i no sé si experiència, no? Quan vas al súper, vaja. Sí, l'obra l'hem escrit entre la Rosa Ponsarnau i jo, que som els dramaturgs de la companyia, i la idea era aquesta, mirar amb el carrito del veí a veure què porta i com ho fa, no?, quan va al súper, i fer històries sorprenents que tinguin alguna cosa, no?, amb el públic. Per tant, anirem al súper, no sé si agafarem el carro de la compra, el cistell, ja ho veurem, en qualsevol cas, demà dijous, comèdia, humor, hora 30 més o menys? Sí, els 90 minuts aquests estàndards de les comèdies. 90 minuts estàndards i un gran elenc dalt de l'escenari. Sou uns quants, oi? Sí, som tota la companyia, que a vegades la companyia està l'Anna Alonso, la Rosa Domènech, la Judit Cantón, la Rosa Ponsarnau, la Maria Martínez, la Lea Socias, Miguel Ángel i el Cep Giral. 8. Tots a l'escenari, els 8 de la companyia 8. Exacte. Doncs escolta'm, dijous, demà, a les 8, estreneu aquesta mostra 7 de teatre al súper. Llavors teniu algun bolo ja agendat o com teniu una mica la temporada d'estiu o descanseu? Nosaltres portàvem 2 obres a l'estiu que vam estar el diumenge passat a Montblanc, a la mostra de teatre, i la conferència, i ara sumem aquesta, vull dir que no parem. No tenim una cosa, tenim una altra. Que bé. Doncs us perseguirem. Companyia 8, de moment demà, a les 8 del vespre, al súper. Gràcies i molta merda, que es diu José Antonio. Moltes gràcies, ens veiem demà. Bon dia, fins demà. Us espero.
Doncs demà, com dèiem, arrenca aquesta primera proposta de la Mostra 7 de teatre, però divendres segueix, divendres 6 de juny, tot es farà al Teatre Principal. A les 9 del vespre arriba una proposta ja coneguda per